El rei amb orelles de cavall, d'Eric Maddern. El rei Marc era un bon rei. Tothom l'estimava. Però tenia un secret amagat sota el barret, un secret desagradable. Tenia les orelles de cavall. El rei estava tan avergonyit de les seves orelles que les mantenia sempre tapades amb un mocador de seda, damunt del qual es col·locava la corona ben encasquetada. Ningú no li havia vist les orelles, llevat d'una persona, que no era precisament la reina, com ens podríem imaginar, sinó algú altre molt proper a ell. Era el seu barber. Un cop cada 6 mesos, el barber anava a tallar els cabells del rei i, naturalment, li veia les orelles de cavall, tan lletges com 2 barrets de bruixa. Però el rei Marc deia al barber: «Si li parles a algú de les meves orelles, et tallaré el cap l'endemà al matí». El barber no volia perdre el cap ni al matí ni, per descomptat, en cap altre moment. Però els secrets són unes coses ben curioses. Volen ser coneguts i quan no ho poden ser et turmenten i et roseguen per dins. T'estrenyen i et recargolen el ventre, et burxen i et fan la guitza. Si no els pots explicar, et poses malalt. I això és el que li va passar al barber. Va agafar un mal d'estómac tan terrible que al final va haver d'anar al metge. Aquest li va examinar la llengua, li va prendre el pols, va observar-li atentament els ulls i li va comprovar els reflexos. En acabat, li va dir: «Et diré el que et passa. Tens un secret. Ara l'has d'explicar a algú». «Però no puc», va cridar el barber. «Si ho faig, perdré el cap». «El que has de fer», li va aconsellar tranquil·lament el metge, «és explicar el teu secret al terra». «Al terra?», va repetir el barber perplex. «Sí», va respondre el metge, «al terra». Així doncs, l'endemà, el barber va sortir del castell, va travessar la ciutat, es va endinsar pels camps i es va dirigir cap al bosc. I va caminar fins a arribar a una clariana on hi havia un petit rierol. «Aquest és el lloc ideal per explicar el meu secret», va pensar. Es va assegurar que ningú no l'escoltava, es va agenollar, va respirar profundament i va xiuxiuejar. «El rei Marc té les orelles de cavall!» Va tornar a mirar al seu voltant. No hi havia ningú, de manera que ho va repetir una altra vegada, ara una mica més alt. «El rei Marc té les orelles de cavall!» Aleshores es va aixecar d'un salt i va començar a ballar mentre cantava. «El rei Marc té les orelles de cavall! El rei Marc té les orelles de cavall! El rei Marc té les orelles de cavall!» Bé, ara se sentia molt millor, com si li haguessin tret un bon pes de sobre. Va fer tot el camí de tornada al castell, saltant, ballant i fent bots, i ja no va tornar a pensar més en el secret del rei. Però l'endemà, en el lloc on el barber havia explicat el seu secret al terra, van aparèixer uns petits brots verds que van començar a créixer. Van créixer durant tot el dia i tota la nit, fins que es van convertir en unes canyes fortes, dretes i magnífiques, les més boniques de la contrada. Pocs dies després, una colla de joglars van travessar el bosc en direcció al castell del rei Marc i s'hi van aturar a menjar el pa amb formatge que portaven. En acabar, un d'ells va anar a fer un tomb i va arribar fins a les canyes, les més boniques que havia vist mai. Es tractava d'un flautista que elaborava les flautes de canya, de manera que en va tallar algunes, va tornar on eren els seus amics i es va passar tota la tarda tallant, rebaixant i elaborant una nova i especial col·lecció de flautes. Finalment, els joglars van continuar el seu camí cap a la cort del rei Marc. Aquella nit, el rei celebrava un gran banquet. Hi havien estat convidats dames i cavallers de tot el país i les taules es vinclaven amb el pes de tant menjar. Quan es va acabar el festí, el rei va picar de mans i va cridar: «Que vinguin els músics! És hora de ballar!» Així doncs, els joglars es van alçar i van ocupar els seus llocs. El flautista es va posar davant de tot amb la seva flauta nova. Anava a interpretar la melodia favorita del rei. Es va posar la flauta als llavis i va començar a tocar. Déu meu, el que va sortir-ne no era la melodia favorita del rei, però, sinó aquesta. «El rei Marc té les orelles de cavall! El rei Marc té les orelles de cavall! El rei Marc té les orelles de cavall!» El rei, desconcertat, es va posar vermell. Després va empal·lidir de ràbia i, finalment, negre de tan furiós. Va cridar als guàrdies i va bramar: «Porteu-los al calabós!
Demà al matí els tallaré el cap. Però el flautista era un home valent. Va fer un pas endavant. Majestat, va dir, no és culpa nostra, és la flauta, que està encantada. Encantada? Va rugir el rei. Porta-la, deixa-m'ho veure. Va agafar la flauta i la va examinar. No hi va veure res d'estrany. Aleshores va recordar que se sabia una o dues cançons i va començar a tocar. Però de nou només en va sortir la mateixa melodia d'abans. Aleshores va recordar el barber i va grunyir. Porteu-me al barber! I el pobre barber va ser arrossegat davant del rei. No ho he dit a ningú, ho prometo, no ho he fet, va dir el barber sanglotant. Però com que tenia molt mal d'estómac, vaig anar al metge i ell em va dir que havia d'explicar el secret al terra. I jo vaig explicar el secret al terra. Al terra? Va bramar el monarca. Sí, majestat, al terra. Bé, després d'aquesta confessió, es va saber tota la història. I un cop es va saber, doncs ja no era cap secret. Tothom la coneixia. I cosa estranya, ningú no se'n va burlar. I el més estrany de tot és que el rei també es va sentir diferent. S'havia tret un gran pes de sobre. Ja no s'havia de preocupar mai més pel seu secret. Aleshores, algú entre la multitud va cridar: Majestat, podem veure les vostres orelles? Em voleu veure les orelles? Va respondre el rei poc convençut. Sí, majestat, si us plau. Molt bé, va dir el rei, i es va treure la corona, va desplegar el mocador de seda i va mostrar les seves boniques orelles de cavall perquè tothom les veiés. Després es va passejar per tota la sala mostrant les orelles i tothom li va dispensar un bon grapat d'aplaudiments. I com que era l'únic rei de tot el món que tenia les orelles de cavall i perquè era el seu rei, tothom se'n sentia orgullós. I com que els súbdits se sentien orgullosos d'ell, el rei també es va sentir orgullós de si mateix. D'aquell dia en endavant, el rei va utilitzar una nova corona que tenia 2 forats especials perquè hi sortissin les orelles. Les orelles estaven més contentes i el rei també. Va viure una vida llarga i feliç i quan va morir, la història sobre el rei que tenia les orelles de cavall es va escampar per tot el món. De la mateixa manera que el rei, no t'avergonyeixis de les coses que et fan diferent dels altres. Enorgulleix-te'n. Recorda, no hi ha ningú com tu.